En aquest punt on comença la canalització de la Riera de Sant Jordi de Tiana és on la matinada d'aquest dissabte ha desaparegut la dona de 42 anys a qui les pluges torrencials han arrossegat. A primera hora del matí, els serveis d'emergències localitzaven el seu cos sense vida a la platja del Crisall de Badalona. Els bombers, però, estaven activats des de les 3 de la matinada, just després de rebre l'avís de desaparició. Arran de l'alerta, han posat en marxa 9 dotacions, entre elles 3 del grup d'actuacions especials aquàtiques i subaquàtiques, i han iniciat la recerca a la riera, passant per l'interior del pas subterrani que canalitza l'aigua fins a la desembocadura al mar. Alhora, la unitat de drons del grup operatiu de suport dels bombers ha resseguit el tram del riu. També han participat en la recerca de la víctima el sistema d'emergències mèdiques, diferents serveis municipals i els Mossos d'Esquadra, que han obert una investigació per determinar si la dona va ser arrossegada amb o sense el vehicle. Molt a prop de la zona on hauria quedat encallat el seu cotxe, a tocar del pont, un altre turisme ha quedat bloquejat després de ser arrossegat per l'aigua a les barres de contenció que impedeixen que els vehicles vagin riera avall. L'Ajuntament de Tiana, d'on era veïna la víctima, ha convocat un minut de silenci per aquest dimarts a les 6 de la tarda durant el ple municipal. Des del consistori també expliquen que a primera hora d'aquest dissabte la brigada municipal ha dut a terme tasques de manteniment a la riera on la pluja ha provocat desperfectes i ha fet saltar fins a 3 tapes de clavegueram. Tot i que Protecció Civil havia desactivat l'alerta del pla Inuncat aquest divendres al vespre, les fortes pluges han acabat provocant la crescuda de les rieres i han arrossegat cotxes a diversos municipis maresmencs. Els 50 mil·límetres de precipitació de Tiana destaquen el costat dels 36 que han caigut a Montgat i els 32 d'Arenys de Mar, on l'aigua també ha causat desperfectes. De fet, aquest dissabte a diverses platges de la comarca hi onejava la bandera vermella per l'estat de la mar i la mala qualitat de l'aigua.